Mira'm bé, no em veig gens capaç de fer vots nupcials. De bona filla no ho faig bé, no m'agrada aquesta part. Ara sé que quan vull ser lliure de ser qui sóc, la família ho paga car. Qui és aquest reflex dels ulls drets cap a mi? Veig que el meu reflex és com algú que es mou. Som una sola faç, o és caduc antifàs. Veig que el meu reflex es mou, però no som iguals. Veig que el meu reflex es mou, però no som iguals. Hola amics, l'altre dia em van deixar un comentari en un vídeo dient-me que si podia fer un vídeo parlant sobre mi, explicant una mica la meva vida o coses sobre mi perquè ens coneguem una mica millor. I he pensat que és una bona idea, així que si voleu em podeu fer preguntes, les deixeu aquí baix als comentaris o per Twitter, per Facebook. El Facebook és el que menys utilitzo, o Instagram és el que més utilitzo. També teniu el meu Facebook, l'Instagram i el Twitter aquí baix, que sempre us els poso per si voleu passar-vos per allà. Això és el que us volia dir. Que vagi bé. Adeu.